Doncs li ha portat molta motivació, molta força interior, molta il·lusió i moltes ganes d'aprendre i descobrir món. És com una fortalesa interior. Jo crec que és lo bàsic, la base. També li ha donat una bona relació amb el que suposa aprendre. I això era una altra cosa que per mi era bàsica. Però en tot cas, jo sí que penso que tot això que en Lluc treu en el seu món i el seu interès per els aparatos digitals i per tot el que és la tecnologia, aquí hi ha coses, aquí hi ha tot el sentit de l'estètica, de l'art, de la mirada del món, del fer amb les mans. Tot el que feien amb les mans a la font hi és en el digital. Punts forts que té és que et permet també inclús replantejar-te tu mateix coses que potser tu tenies apreses o que tenies suposades o que tenies creences que tu pensaves al voltant de l'educació i que després te n'adones compte que si ets pacient, que si escoltes amb atenció, et deixes assessorar pels professionals que hi ha a l'escola, que per això han fet una formació específica al voltant d'aquesta pedagogia, tu també estàs aprenent. També un sentit estètic i un sentit de per què fa les coses, no? El per què faig això i no faig l'altre, saber el que estic fent i per què ho estic fent, jo crec que això és una altra cosa que la font dona. Clar, per tant, els pedagogs que s'atancen a aquesta pedagogia d'alguna manera ja són persones que tenen inquietud en cultivar aquest aspecte més profund del ser humà. No? I això et dona una certa garantia de que el tracte amb el teu fill serà complet, el que es diu avui holístic, no? És a dir, no serà només des d'una mirada intel·lectual purament, en el qual es valoraran uns requisits que el nen ha d'entendre i comprendre una sèrie de continguts des d'un punt de vista intel·lectual, sinó que també es tindran en compte altres aspectes perquè el pedagog els té en compte. Amb una frase, crec que és la mirada de les mestres als infants. I això engloba tot, des del respecte amb què els reben cada dia, amb què se'ls miren i no veuen defectes, sinó que veuen les virtuts. Per tant, crec que un dels grans valors que té el centre, que té la font, és aquesta cooperació que ens dona a nivell familiar. Però en el desenvolupament de la creativitat, a mi em dona la sensació de que es crea aquí una mena d'espai de no judici que afavoreix aquesta creativitat. És a dir, el fet de deixar espai a l'experiència purament sensorial i emocional, a més aquí les classes són molt reduïdes, això afavoreix evidentment les relacions humanes, el tracte dels professors, hi ha una humanitat latent darrere de tot el que es fa en aquesta escola, que crec que tot aquest pack afavoreix molt el desenvolupament natural de la intel·ligència emocional. Es coneixen molt ells mateixos i poden tenir molta experiència del que els és bo i el que no els és bo i poden expressar-ho. I crec que aquest és un gran valor, que els nens aprenen a expressar les seves emocions. Fins que no ho experimentes no incorpores res. Tothom està sempre molt en el conscient, en el cap, en intentar entendre, en intentar conceptualitzar. I això no és que no sigui necessari, sí que ho és, però si no has passat per la vivència és impossible. Llavors, la manera amb la qual desenvolupem aquest tipus de competències, aquest tipus d'habilitats que són tremendament necessàries a la nostra vida diària i tremendament necessàries en el món professional, en el que després desenvolupes la teva activitat, sigui la que sigui, doncs si no ho has experimentat des de petit, després és impossible que cognitivament això ho aprenguis en el futur. I la base és l'experiència. És un moment en què realment el cervell i la maduresa corporal del nen permet poder fer aquesta lectura i aquesta escriptura en un moment que el seu cos està preparat per fer-ho, no en un moment que el sistema ha decidit que toca aprendre a llegir i escriure. Cada lletra era un conte, era una vivència, era un regal, no? Llavors, aquest procés és molt maco, com l'han viscut ells. I aquest plaer que queda del plaer per aprendre és aquest plaer que després es desenvolupa en molts altres àmbits, no només en la lectoescriptura, sinó en tots els altres. En Pol va començar primer i estava entusiasmat en poder no només mirar els contes, sinó en poder llegir el que deia. I ho vam viure molt bé. Ara és, em sembla, el lector número 1 del bibliobús del poble. Ho hem viscut molt bé. És un nen que surt d'aquí amb ganes d'aprendre, amb il·lusió, molt responsable, no? Ell ha entrat a la secundària amb ganes d'anar a secundària. Ell s'ha fet gran amb ganes de ser gran.
està content amb el món, percep el món com un lloc interessant. És a dir, és com si fos una mena d'airbag enmig d'un món molt ràpid i aquí encara es conserva un ritme que crec que és el que seria més corresponent a un ritme natural de com haurien d'esdevenir les coses dins d'una persona, no? Dels inputs que ha de rebre, les impressions que ha d'anar rebent el nen, no? El ritme de recepció d'impressions, em dóna la sensació de que és molt més adequat que no pas el ritme frenètic de l'educació tradicional, en el qual el nen rep molts inputs, moltes impressions en molt poc temps.